Estamos recibiendo encargos menos que el año pasado por la cuarentena. Les pastisseries del nostre municipi també han notat els efectes de la crisi del coronavirus. Fa uns dies haurien d'haver estat fent pa de pessic a tota màquina per tenir a punt les mones de Pasqua, però les comandes han disminuït de forma destacable respecte a anys anteriors. I amb les figures de xocolata també es preveu una disminució de les vendes. Algunes pastisseries del nostre municipi s'han adaptat a la nova situació fent ús de les noves tecnologies i portant comandes a domicili, com és el cas de la pastisseria Sant Roc o del de Zumbila. Enguany la Diada de la Mona serà bastant atípica i la gent del poble està responent bastant bé, estan fent bastant encàrrecs. La gent de fora, si té el fillol a l'hospitalet, me truca per telèfon i està començant a encargar coses i reservar coses. Després l'assumpte del revertiment a domicili intento fer el mínim, perquè si haig de portar una mona a 3 km ja no se la compte. I enguany les mones que es faran més seran les de Harry Potter, les de la Frozen i pues ja són les neutres. I la qüestió de vendes, estarem parlant que enguany tindrem més vendes inferiors al 50% de l'habitual. D'altres segueixen amb la venda tradicional, com la pastisseria Cal Pelegrí, tant de Vandellòs com de l'Hospitalet de l'Infant o la Fleca Sado de Vandellòs. Aquest any les ventes seran bastant dolentes perquè bueno, tot deu estar assustat. Un 80% menys igual de ventes, les xarxes socials no venem i venem aquí. Les encarreguen per telèfon i les reservem. A Vandellòs també tenim la botiga i allà també truquem per telèfon i els hi guardem. Per altra banda, els tallers de mones que cada any organitza l'Ajuntament per als més petits de casa aquest any tampoc es duran a terme. A Vandellòs el taller estava impartit pels propietaris de la Fleca Sado i a l'Hospitalet de l'Infant pel Ferran de Zumbila. Aquest últim ha penjat la recepta a la seva pàgina de Facebook perquè els que vulguin la puguin fer a casa. Tradicionalment és el padrí el que regala la mona al seu fillol el diumenge de Pasqua, que aquest any és el proper 12 d'abril. I aquest postre és propi del dilluns de Pasqua i l'acostum és fer una sortida al camp per menjar-se'l amb la família perquè aquest dia s'ha acabat anomenant Dia de la Mona.